Cuidado, até um jogador. Até um jogador. Até um jogador.
ha estat un partit complicat. El Vallmoll és un equip que és molt competitiu, els he comentat als jugadors que el Vallmoll és un equip que sempre lluita els partits, és un equip que sempre es manté dins el joc, que costa molt de superar, i bé, ha estat un partit que ens hem tingut la sort de començar avançant-nos. Després, a partir d'algun error puntual i un moment psicològic important que ens han marcat a falta de 10 segons de la primera part, i després al minut i mig de la segona part ens han girat el partit. Crec que la primera mitja hora de la segona part ha estat molt bona per part nostra, amb ocasions, i crec que haguéssim pogut donar la volta al marcador, però no ha estat així, i crec que l'últim quart d'hora ha estat assobrat. No hem sabut jugar, el partit s'ha embarullat d'una manera brutal i no ens ha convingut. A nosaltres crec que ens interessa un joc a futbol, no embarullar, joc per terra, i crec que no hem sabut jugar l'últim quart d'hora i el resultat doncs, és just. Havíem tingut un calendari difícil, havíem anat a Falset, llavors havíem anat al camp dels Redis, que són uns partits que per nosaltres entren en els pronòstics de poder-los perdre, ja que fora de casa l'equip perd una miqueta de potencial, i sí que veníem de derrota aquí amb el Mont-roig, tot i que havíem fet un molt bon partit. Llavors, per nosaltres, l'ideal era retrobar-nos amb la victòria, poder sumar 3 punts i començar l'escalada, diguéssim, com van fer la primera volta, però no ha estat així. Tot i així, amb la posició més o menys còmoda que tenim, vinc parlant amb els jugadors que l'important per nosaltres és tindre un bon joc, una bona actitud. Crec que ens hem de quedar amb els 30 minuts de la segona part, que ha hagut un joc francament bo, amb ocasions, i a partir d'aquí ser un punt d'inflexió per seguir treballant i poder sumar de cara a les setmanes següents. Bé, la categoria de moment és complicada. Jo crec que hi ha 3-4 equips, més 3 que 4, que són superiors a la resta, i que és molt difícil per equips com nosaltres i per tots el fet d'enfrontar-s'hi, perquè acaben sent molt superiors, però a partir d'aquí hi ha una zona noble que podríem trobar 4 o 5 equips més, i després hi ha la majoria dels equips que poden guanyar i perdre amb qualsevol. Nosaltres, per part nostra, aquí a casa, tret de la derrota amb el Mont-roig, som un equip bastant fiable, que hem sumat fins ara la majoria de punts, i que fora de casa sí que ens costa més. Però bé, estem molt contents de com està anant, la posició és francament bona, actualment, després dels resultats d'avui no ho sé, però una 9a posició per nosaltres és francament molt bona i no ni pas somiada, com aquell que diu, i bé, seguir treballant. Sí que hem de trobar l'equilibri aquest de poder millorar fora de casa, però estem molt contents amb els jugadors, amb el treball que s'està fent, i de moment tot va bé. Bueno, un partit molt disputat, ja s'ha vist, no? On hi ha poc futbol, però molt lluitat i moltes ocasions. Nosaltres potser hem portat més el pes de la primera part, durant el quart d'hora, 20 minuts, en moltes ocasions. No han volgut entrar. L'empat al final mai es considera just per cap dels dos equips, però hem fet tot el possible per treure alguna més que un punt, però no ha estat possible. És el que he comentat, els empats, a mi com a entrenador, és un punt fora de casa que és important, no ens enganyarem, però veníem amb ànims de treure alguna més, i més de les ocasions, sobretot a la primera part que hem tingut. El que passa que venim amb un equip amb moltes baixes, masses baixes. Hem vingut perquè et donis compte, el segon porter ha tingut de fer de jugador a la segona part. O sigui, anem amb molta gent amarmada, moltes lesions de llarga durada i gent que treballa, i ja portem 2 o 3 setmanes seguides i ens està penalitzant molt això. Permanència absoluta i quedar el més al munt possible, però enguany és un any de consolidar-se a la categoria i de començar a fer plantejaments ja potser més importants o de més expectatives de cara a l'any que ve, i enguany hem d'acabar de consolidar els sistemes, de consolidar moltes coses que encara estan afinant-se. S'ha millorat l'equip, però hem d'acabar de millorar i ja mirar de cara a l'any que ve, i enguany permanència.